Objectiu de Desenvolupament Sostenible 3, Salut i Benestar. Bon dia. Avui, 19 d'abril, és el Dia Mundial de la Bicicleta. Es veu que un científic que va inventar l'LSD, aquesta droga del segle XX, va aconseguir fer un viatge de 4 quilòmetres des del laboratori fins a casa seva, malgrat tenir una bona dosi de LSD en el cos, i va aconseguir arribar. I per això, per aquest viatge, no sé per quin dels dos, avui es reconeix com el Dia Mundial de la Bicicleta. Però anem a veure d'on prové la paraula bicicleta. Biciclos, ve de dos ciclos, però d'on ve aquest ciclos? Doncs ve d'una arrel indoeuropea que era quel. Quel volia dir girar, voltar. De quel ve a l'anglès wheel, no ha canviat gaire, però també ens ve en català coll, perquè el coll serveix per girar. Aquesta idea de girar, de voltar, no només era en un sentit físic, sinó que també era anar d'un lloc a l'altre. I, per tant, aquest quel, que era girar, va passar, potser com allò de passar del nomadisme al sedentarisme, que va passar a adquirir un significat bastant diferent, que era el de cultivar, culte, els colons, arborícola, que viuen als arbres. És a dir, aquest sentit que veieu que és més de sedentaris que no de nòmades, va ser el que va anar obtenint. De fet, fins i tot, la paraula inquilinus, aquest quil d'inquilí en castellà, doncs també prové d'aquest quel, que volia dir moure's inicialment, moure's per acabar finalment habitant en un lloc. Però anem ara on ens interessava. Aquest quel, quan el repetien dues vegades, quel, o més en concret va evolucionar cap a queculus, volia dir cercle o roda. Us estranya que el repeteixin dues vegades? Home, quan tu gires molt, quan fas un cercle complet, doncs repeteixes la paraula dues vegades. Per exemple, en català ve que diem giravoltar. Doncs fer un giravolt seria exactament això d'aquí. Doncs aquest quel repetit dues vegades va arribar en el grec kuklos i d'aquí a cercle. Per tant, d'aquí ens ve la bicicleta. No giravolteu gaire i, si ho feu, no prengueu LSD. Bon Dia Mundial de la Bicicleta. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!